Escoltes Animals Polítics. Avui és de 9 de març de 2026 i aquest és l'episodi 27 titulat Política i ficció. El 28 de febrer, en la gala dels Goya, bona part dels premiats va mostrar la seva solidaritat amb Gaza lluint pins amb la bandera palestina o amb el lema Free Palestine. En eixe mateix acte, l'actriu nord-americana Susan Sarandon, coneguda pel seu compromís polític esquerrà, va agrair la lucidesa moral del president del govern i dels artistes de cine espanyol, dient que la feia sentir-se menys sola enmig del caos i la repressió del seu país. Tot això contrasta amb el que va passar en l'última Berlinale, on el director Wim Wenders, com a president del jurat, es va negar a condemnar el genocidi a Gaza, afirmant que els cineastes s'han de mantindre al marge de la política. En Animals Polítics tenim clar que això no sols és indesitjable, sinó també impossible. Hem d'aplaudir els creadors i artistes que es posicionen davant de la vulneració dels drets humans i que actuen com a altaveu de les causes justes. Tant de bo ho feren també els futbolistes. En qualsevol cas, tot és política, i les arts escèniques continuarien sent polítiques encara que els seus creadors romangueren callats o foren silenciats, perquè ens parlen les seues creacions, pel·lícules, sèries televisives, obres de teatre. A més, la indústria audiovisual no opera en el buit. Les condicions de producció, les pressions econòmiques, les censures explícites o implícites i els interessos de plataformes i estudis influeixen en allò que finalment arriba a la pantalla. El que es decideix mostrar i, sobretot, el que s'evita mostrar és ja una forma de prendre partit. Les absències, certes guerres, certes víctimes, certes realitats socials també parlen. L'elecció dels temes és una decisió política. Possiblement el cine espanyol siga qui més ha fet, especialment a partir dels anys 2000, per mantenir viva popularment la memòria de la guerra civil i la repressió franquista. El mateix podem dir del cinema argentí respecte dels desapareguts per la dictadura militar. Per no parlar de l'enorme quantitat de pel·lícules i sèries sobre l'Holocaust, que fan una gran funció pedagògica. Per contra, és ben simptomàtic que ni les productores de Hollywood ni les grans plataformes de continguts televisius n'hagin fet cap sobre l'ocupació i el genocidi a Palestina, o sobre tants altres conflictes oblidats. La relació de la ficció amb la política va més enllà de la categoria de cinema polític o de les sèries sobre polítics que hem pogut veure els darrers anys com House of Cards, Borgen o Baron Noir. La ficció audiovisual funciona sovint com un espill simbòlic de les tensions socials. Fins i tot quan no tracta directament cap conflicte, les seues metàfores, els seus mons possibles o els seus personatges solen reproduir o qüestionar les estructures de poder existents. Per això, moltes vegades, una aparent història d'entreteniment acaba convertint-se en una lectura profunda sobre desigualtats, pors col·lectives o esperances de canvi. Per descomptat, en el tractament de la història i dels personatges també hi ha un posicionament polític. No cal que este siga explícit. De fet, una de les pel·lícules més polítiques dels últims anys, al meu parer, és la sud-coreana Paràsits, on no hi havia cap referència política expressa, però la lluita de classes estava subjacent en tot el metratge. Marxisme pur. La política en la ficció també es manifesta en la manera com les produccions generen comunitats i converses. Les sèries que marquen època o les pel·lícules que obrin discussions massives es converteixen en punts de trobada on es debaten valors, models de convivència i visions de futur. Algunes de les millors assignatures que vaig cursar quan estudiava la carrera de Dret eren precisament les que incorporaven el cinema. Pel·lícules com 12 hombres sin piedad, El crimen de Cuenca o Agenda oculta, a més de causar-me una impressió molt profunda, em van servir per reflexionar amb els meus companys al voltant de qüestions polítiques i jurídiques de primer ordre. En aquella època universitària, moltes de les jornades i activitats que organitzàvem al voltant de diades assenyalades, com el 8 de març o el 1 de maig, incorporaven el cinema amb ànim de debatre col·lectivament. Recorde també la creació del col·lectiu interdisciplinar La Charito, que utilitzava el Cinefòrum com a ferramenta per al coneixement i la generació de pensament crític entre l'estudiantat. Avui, sèries com El conte de la criada han alimentat debats profunds sobre el control dels cossos i els retrocessos democràtics, convertint-se en símbol de moviments feministes arreu del món. En temps d'ombres, la ficció continua sent una eina poderosa per imaginar futurs més dignes i més justos. No deixem de tindre somnis de cel·luloide.
En aquest episodi, el nostre animal polític és Àurea Ortiz, amb qui conversarem sobre les relacions entre la ficció audiovisual i la política. Àurea Ortiz Villeta va néixer a Caracas en 1963. Llicenciada en Història de l'Art, va ser professora d'Història del Cinema en la Universitat de València. En 2024 va publicar en l'editorial Bartlin el llibre El arte de inventar la realidad, cuando la ficción dinamita las certezas. Té una llarga carrera professional com a tècnica de la Filmoteca, on ha passat per diversos departaments, incloent el de programació, on es troba actualment. A més, junt amb David Brieva i Miquel Labastida, és creadora del podcast Laboratorio de Investigación de Sèries i del Festival de Sèries de València Lab. Des dels anys 90 col·labora amb organitzacions de defensa dels drets de les persones migrants, com CEAR i València Cull, i en 2015 va participar en Podemos, fent un pas breu per la política institucional com a secretària del grup municipal de València en Comú. Àurea, benvinguda a Animals Polítics i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres, és un plaer estar així i que m'anomenen animal polític, m'agrada molt. Per descomptat. Sempre s'ha parlat de cinema polític per a descriure un tipus de cinema determinat, no? O bé perquè tracta temes polítics, perquè pretén suscitar reflexions, perquè directament es pot catalogar com a pamfletari, però hi ha algun tipus de cinema que no siga polític? No, resposta curta i fàcil, no, evidentment no. Tota pel·lícula, com tota obra cultural, té una visió sobre el món. O sigui, més xicotet d'aquest món o més gran, tot està parlant de la nostra relació en el present, en la nostra vida, en el món, aleshores totes les pel·lícules, òbviament, tenen una visió política. Altra cosa és que es nota molt o es dissimula i sembla que no, no? Que en el cas de molt del cinema comercial sembla que això no té ideologia o no té discurs, i té moltíssim discurs. No sé, totes les coses tenen. Ara s'estrena Torrente Presidente. A veure si és que això no va tindre discurs, no? Efectivament, sobre el món, i no està parlant de política directament o indirectament, no? Aleshores, sí, jo crec que tot el cinema té política. Un gènere com el western és un gènere absolutament polític, on la fundació d'un país, dels Estats Units, és el seu relat fundacional i parla de la batalla entre la llei i el caos i com organitzar la comunitat i com donar-se lleis i què queda fora, què queda dins, o la ciència-ficció, que és absolutament política sempre, perquè has d'inventar-te un món, unes regles de funcionament, una comunitat, una lluita per el poder. Tota la ciència-ficció, siga Star Trek, Star Wars o el que siga, és també política sempre. Tot el cine és polític, per tant el cinema comercial també és polític, i ara invertint l'enunciat. El cinema, que sí que s'ha anomenat polític, pot ser també comercial? Doncs sí, mira, el que estem parlant ara de la ciència-ficció, o jo què sé, Marvel, sobretot tota la sèrie dedicada als Vengadors, és profundament política i parla de maneres distintes d'entendre la societat, de com se fa un lideratge, com plantejar el poder. Bueno, hi ha una lluita estrictament política entre ells mateixos, no? Això per posar un exemple, però, no sé, tenim tot el gran cinema progressista de Hollywood, no? Sobretot que es desenvolupa en els anys 70, Todos los hombres del presidente, Tempestad sobre Washington, El mensajero del miedo, que si són pel·lícules de tema polític directament, però a més en una visió molt política i molt demòcrata, no? Des del punt de vista més progressista dins del que és el món dels Estats Units, no? Per exemple, Novecento, que no sé com avui en dia com aniria, les pel·lícules de Frank Capra dels anys 40-50, que l'anomenaven Abuelita Capra per aquesta idealització que tenia, però bueno, hi havia una visió absolutament de com havíem de relacionar-nos entre nosaltres, de com ocupar l'espai, com viure en comunitat, sobretot, i són pel·lícules absolutament comercials. O sigui, El Reino, la pel·lícula de Rodrigo Sorogoyen, per exemple, és una pel·lícula comercial que ha tingut èxit sense cap problema al cinema de Berlanga. Bienvenido Mr. Marshall, El Verdugo, que és una pel·lícula absolutament política, bueno, a totes en general. El neorealisme, una sèrie com Watchmen, per exemple, que és una sèrie absolutament també política, basada en el còmic, en superherois i tot el que tu vulguis, però està plantejant, a més d'origen, una idea com a tal entorn a la negritud, a la situació de la població negra als Estats Units i totes aquestes qüestions, no? Hi ha moltíssim de Wire, Juego de Tronos, és, no? Més popular, més seguida, no? Per la gent, més audiència, i és profundament política, encara que hi ha batalles i molta aventureta, però bàsicament és una sèrie política sobre el poder, sobre com exercir el poder, no? Això és sí, el cinema comercial i el cinema polític, molt comercial. I creus en la capacitat transformadora de la ficció? I en aquest sentit, creus que ens cal un cinema i unes sèries més compromeses políticament i socialment? No és fàcil aquesta pregunta. Crec en la capacitat transformadora de la ficció sempre, perquè vivim en la ficció des de sempre. Vull dir, els nostres avantpassats més antics se van alçar un dia, van pintar un bisonte o un no sé què en la cova, i de sobte
això era importantíssim. O segur que es van reunir, van contar un relat del dia que havien tingut, o el que fora. Si necessitem la ficció. Sempre. Jo crec que és una necessitat bàsica. Necessitem per a relacionar-nos en el món. És una manera d'intentar controlar-lo, d'intentar explicar-lo, d'intentar conèixer com funcionar en ell i de més. Aleshores, sí, i crec en la capacitat transformadora, perquè per s'ha demostrat moltíssimes vegades. Jo, a través d'una ficció, tu pots explicar coses que d'altra manera costen molt d'explicar. No sé, que es veus en una pel·lícula de sobte, una situació, no sé, en el lloc d'un immigrant, per exemple, o en el lloc d'una persona que està patint determinades injustícies, ho vas a entendre. Quan va arribar el SIDA, la pel·lícula amb Tom Hanks era fonamental que Tom Hanks fora en Filadèlfia. Ell, i això va transformar a molta gent que probablement tenia males de sida al costat, però de sobte en la pantalla, espera, que està passant això, que és terrible. Sí que crec en això. No tinc tan clar aquesta necessitat que el cine siga estrictament compromès sempre o que hagi de fer aquesta funció. Jo penso que el cine ha de ser el cine, no sé com dir-ho. Tu pots posar el que vulguis en una pel·lícula. I si vols contar una història molt compromesa, endavant. I si vols contar una història molt política, endavant. I si no vols contar això i vols fer una pel·lícula d'aventures, endavant, que també hi ha una visió del món. Aleshores no tinc molt clar que siga necessari forçar això, que les pel·lícules tinguen missatge o que quan acabes de veure una pel·lícula entengues que està parlant d'un gran tema. Jo penso que ahir la llibertat dels creadors és la que és. Òbviament, en cada època hi ha coses que tenen més ressò que altres i hi ha debats que no se plantejaven abans i ara estan. En els últims Goya ho hem vist, quasi totes les pel·lícules tenien com un gran tema darrere, no? I una necessitat de parlar d'algunes coses que no s'havien parlat i que ara estan ahí, no? Però no crec que siga una obligació, perquè crec que qualsevol pel·lícula i una ficció ben feta i una pel·lícula feta en ganes i en sinceritat tindrà aquesta dimensió política sempre. I, bueno, parlem de cinema, però també de sèries, val? De la ficció audiovisual. Sempre s'ha dit que el cinema era l'art per excel·lència del segle XX, però ara també es diu que està de capa caiguda i pareix que són les sèries, no? L'art del segle XXI. Estàs d'acord amb això? Relativament. Jo crec que sí que és cert que el cinema és l'art del segle XX. En el segle XXI continua sent art i sent moltes coses més i també està. No tinc tan clar que les sèries siguin l'art del segle XXI perquè jo no me puc imaginar, no sé, un Pasolini o un Fassbinder. Jo crec que encara les sèries no tenen aquesta capacitat que té el cinema d'experimentar tot, de contar qualsevol història d'un creador que treballa en absoluta llibertat, perquè encara que el cine, òbviament, està determinat per el comerç, no? Per la indústria, perquè és una indústria i això ha suposat problemes molt grans a molts creadors, però sempre ha quedat un reducte en el qual un cineasta pot fer la seva pel·lícula. I Pasolini pot fer Saló, i pot fer Por Chile, indignar a tot el món i anar i fent tot el que fa, però jo crec que en les sèries això és molt més complicat. El món de les plataformes, tot i que s'estan fent coses xulíssimes i molt lliures i cada vegada les sèries arrisquen més. O sigui, hi ha una part de les sèries que és cada vegada més convencional, perquè hi ha moltíssima demanda en realitat, i la gent vol sèries, si tu veus una d'aventures, un thriller, un tal, clar, quan més sèries hi ha, més capacitat hi ha per a fer coses més lliures, no? Però a mi encara em costa pensar que hi hauria, per exemple, creadors com estos que són exemples de llibertat. Parles més per les servituds de l'exhibició, de la distribució, que pel format, no? Perquè sempre podria... Sí, el format ho pots fer el que vulguis. No sé, Eduardo Casanova ha fet una sèrie de vampires, que ha durat una hora i mitja. Dius, sèrie, jo, quan la vaig acabar, dic, els més capítols no hi ha més, és això, vol dir, és un exercici de llibertat absoluta. Bueno, és una història molt particular i molt del seu món, però és una cosa absolutament autoral. S'ha votat totes les regles, de duració, de capítols, del que siga, i ha fet una cosa completament personal. Sí, se poden fer. I suposo que en el futur se podran fer més. També se parlava fa poc de la capacitat d'atenció, no?, del públic. Crec que va ser un actor, no sé, Ben Affleck o Matt Damon. Va ser Matt Damon. Sí, que parlava de que les regles de Netflix era que se repetira l'argument cada pocs minuts i que s'enganxara a l'espectador, perquè hi ha gent que fins i tot veu les sèries en el mòbil mentre fa altres coses, no? Això també afecta, no?, a la capacitat de fer cinema d'autor i cinema polític, imagine. Sí, evidentment, perquè sí que és cert que en Netflix es passa una mica això, no? Perquè Netflix és com el gran gegant, no?, de les plataformes, i aquesta necessitat això de repetir-ho. Podeu fer la prova, hi ha sèries que tu podries seguir-les sense veure-les, només sentint-les, perquè estan en el diàleg, tu ho entens tot el rato que està passant, o en algun moment determinat es repetiran, o algú farà un resum molt ben, si està ben posat no te n'adonaràs, i si està mal fet, pues te n'adones molt, no? El cine comercial ha fet això moltes vegades, moltes pel·lícules més clàssiques o més convencionals, tu les pots seguir moltes vegades sense estar mirant tot el rato i entens perfectament el que està, o la agafes a mitges i ja sentes perfectament per on va la història. Això és normal. Però jo soc molt optimista en aquest sentit. Jo crec que la creació, els artistes s'adapten a tot i ara se crearan sèries magnífiques i relats audiovisuals magnífiques i pel·lícules magnífiques en les regles aquestes noves que anem tenint. Comptant en aquesta falta d'atenció, comptant en que la gent vota d'una imatge a una altra, o
Jo penso que moltes pel·lícules actuals, i ara a la cartera tenim unes quantes, que estan fent una barreja de gèneres, de ritmes, de pel·lícules que te sorprenen tot el rato perquè no saps molt bé per on van, no? Coses així, no sé, Los Pecadores, em sembla un exemple, la pel·lícula que està nominada a 7 Oscars, ni més ni menys. És sorprenent, és una pel·lícula híbrida, desequilibrada, molt fascinant, i penso que és molt de la nostra època, és molt d'este món, de manca d'atenció, d'anar passant de pantalla en pantalla, i que de sobte tens una tragèdia i al costat un xiste molt roïn i un meme de no sé què, i jo crec que s'adapta i seran coses pues, adaptades a aquest llenguatge, evidentment. Comentaves abans que les pel·lícules són part d'una indústria, no? I una de les coses fonamentals en la indústria són les gales, els premis. En aquest sentit, des de que es va fer la gala del Me Too, moltes qüestions polítiques pues, estan posant-se damunt de la taula, no? En aquest tipus de gales. Nosaltres vam tindre abans la famosa gala dels Goya, aquella del no a la guerra, no? Que va polititzar a moltíssims espectadors. Tu creus que això va suposar un punt d'inflexió, en el nostre cas, en l'animadversió que la dreta i l'extrema dreta té al cinema espanyol, o que les raons d'aquesta animadversió són més profundes? Jo crec que són més profundes, però és cert que això va suposar, van tindre com una espècie de coartada facilona, no? I així molt demagògica, no? Per anar venent aquesta idea del cinema espanyol, no sé què, aquestes coses, no? Jo no ho puc entendre. A mi em sembla, per exemple, impossible que això passava en el cinema francès. El cinema francès dona igual qui governe, és dels francesos. O sigui, allà, quan se fan enquestes en torno a, per exemple, els actors i les actrius més populars, en la llista dels 10, en França sempre deixen 5 o 6 francesos. Això és impensable en Espanya, però també en Alemanya. Vull dir que són tots americans, no? Evidentment. I ahí, no sé, mai es discuteix que el cinema francès és ambaixador de França, culturalment molt potent, i que tot el món està en el cinema francès, des de la comèdia idiota ixa que fan sempre tots els anys, a les grans pel·lícules de grans autors francesos. Però si en Espanya no, i ha sigut sempre així, ha hagut una espècie d'animadversió de la dreta i dels sectors més conservadors contra el cinema, perquè pues, suposo que conta coses que no els agraden, bàsicament, o perquè dona una visió d'Espanya que no és, o perquè el que voldrien és que tot el rato fuera Torrente, o les pel·lícules d'Esteso i Pajares, i mira, no, és que això era una part que sociològicament, sí, jo no dic que no tinguin interès i les podem estudiar, però moltíssima gent no se sentia identificada en aquestes pel·lícules. Clar, que les dones vas en cinema i conten algunes coses que no se contaven abans. Que el col·lectiu LGTBIQ+, també ho fa, que de sobte hi ha històries que t'estan fent dubtar d'algunes essències d'eixes, no?, que ells defenen tant. I clar, ahir diguem-ne que el no a la guerra pues, va ser com, pues en esto. I encara viuen en això, per favor, que fa 20 anys. I, bueno, ara, malauradament, està absolutament de moda en estos moments i està servint. Se jacten de coses com... Jo no veig pel·lícules espanyoles, pues eres idiota. No té cap sentit, però jo penso que hi ha raons més profundes que tenen a veure en això. Bàsicament, el col·lectiu artístic i el col·lectiu cinematogràfic és poc de dretes, diguem. Hi ha molts matisos ahí, però en general, a poc que te poses a parlar una mica del món o a construir alguna cosa, pues, òbviament, deixen algunes coses que a ells no els agrada, no? Sí, el món de la cultura en general, podríem dir, però segurament del cinema en particular. Sí. I sempre ha sigut així? Vull dir, l'evolució històrica del cinema espanyol, la seva vinculació a la política, no? Des de la Segona República, per exemple, fins avui, ha estat més o menys lineal o ha hagut èpoques en què això ha canviat? Però és que més o menys sempre ha sigut així. En la Segona República, el cinema principal que es feia era, si tu el veus ara, són coples, sarsueles, sainets, i un cinema molt popular. El que passa que era un cinema molt popular en el més noble sentit del terme, perquè volien una veritable representació de la gent, del poble, dels obrers. Són pel·lícules de sobte la paraula proletari o feminisme, i és ahí, no? I veus l'adaptació de La Verbena de la Paloma de Benito Perojo de l'any 35, per exemple, i és assombrós perquè està posant l'atenció en el fet de que són treballadors i que el drama que tenen, el tenen perquè són treballadors i pobres, perquè si foren rics no hi hauria Verbena de la Paloma, no hi hauria Sarsuela. Passa el mateix en Morena Clara, que el discurs que fa Florian Rey en l'any 36 quan fa la pel·lícula és un discurs evidentment de classe, de gènere, de raça, que després en la versió que se fa després, en els anys 40-50, s'ha perdut completament. I després que, clar, què va passar? Nosaltres tenim el privilegi al·lucinant de tindre un dictador que va escriure un guió de cinema, que és Raza, i que va donar un model de com havia de ser el cinema. I aquest model pues, no se va a seguir en poquíssimes pel·lícules perquè era inviable, perquè cada paraula de Raza és un discurs franquista i tu no pots construir una indústria del cinema o pretendre que la gent vagi al cine a veure això. Aleshores, per exemple, en els anys 40 la producció fonamental són comèdies sofisticades, sense coples, no hi ha pràcticament coples en aquests anys, ja en els 50 tot. Deixes a l'estil de la comèdia americana sofisticada, absolutament idealista i falsa, no? Evidentment, però no hi ha res d'això.
I després, diguem-ne que, clar, a partir dels anys 50 sí que comença una certa contestació, que també se dona en la realitat, al règim en algunes universitats, actes culturals i també en la formació dels sindicats clandestins i aquestes coses que en el cinema està, a partir del cinema de Berlanga, Bardem, Marco Ferreri, Fernando Fernán Gómez i uns quants més, i ahí a partir de la comèdia. Continuen en models populars, però ahí, clar, El Verdugo, Plácido, Benavente Marshall o Muerte de un ciclista, que no és comèdia, El Pisito de Ferreri, que és una cosa al·lucinant de sàtira política brutal en torno a la vivenda absolutament de moda, malauradament. I clar, aquest cinema ara l'admiren, però el missatge que tenien no era del gust del règim. De fet, Berlanga va tenir uns problemes enormes en la censura sempre, encara que va poder fer pel·lícules, però bueno, diguem-ne que intentant driblar, no, a la censura com es podia. Però això ha estat sempre. I clar, per exemple, en la Guerra Civil es nota molt, tota la indústria del cinema està en la zona republicana. Queden poquíssims cineastes que recolzen el cop d'estat. Són 2 o 3. De fet, si tu compares el cinema que es fa en la Guerra Civil, inclús el documental que s'està fent en un bàndol i en altre, la diferència és abrumadora, de qualitat artística, de capacitat de narrar, té a veure que la majoria dels artistes i cineastes es queden ahí. Després ja van eixir uns quants cineastes, però marca unes diferències importants. I obrint una mica el focus, com a bona coneixedora de les cinematografies, quines serien per a tu les fites més importants de cinema polític? Jo crec que hi ha una que és el cinema soviètic dels anys 20, Eisenstein, que fa pamflets, però absolutament artístics i obres fonamentals de la història, no del cinema, sinó de la cultura, el Curiosat Potemkin, o Octubre, no? O La madre de Pudovkin. I és un cinema profundament polític que s'ha fet per a glosar la revolució, en un moment en què se creia en la revolució i que, diguem-ne, la Unió Soviètica no havia anat a parar en el que després va ser. I aleshores tu veus aquestes pel·lícules i, bueno, artísticament són al·lucinants. Avui en dia continuen sent-lo, són profundament modernes, estan inventant el llenguatge nou. I és un moment, l'altre és el neorealisme italià, clarament, després de la Segona Guerra Mundial, quan va iniciar el carrer, a filmar el carrer i van demostrar que la vida d'una persona aturada que necessita una bicicleta per a poder treballar era molt més interessant que la del venturer que se n'anava en busca de les mines del rei Salomón. I això va canviar absolutament la història del cinema, continua tenint una influència enorme. I jo penso que això són els 2 grans moments polítics de tota la història del cinema que van canviar absolutament la manera d'entendre el cinema i la història. I se continua fent cinema polític fins i tot en les pitjors condicions, no? En aquests moments hi ha gent perseguida per fer cinema. Efectivament, tenim el cas ara, que a més és molt de moda, de Jafar Panahi, perquè està nominat als Goya, està nominat a l'Oscar i guanyarà uns quants premis en Un simple accidente, que és la pel·lícula que tenim ara d'ell. Ell és un cineasta iranià que està perseguit, ha estat en presó, ha estat en arrest domiciliari, li han impedit fer cinema, de fet té prohibit fer cinema i ell no ha parat mai de fer cinema. Jo l'admiro moltíssim, em sembla... És assombrós perquè està filmant en Iran i filma sent artísticament relevant. Vull dir que no es limita a posar la càmera, que ja estaria bé, vull dir que no hi ha que demanar més, que tu vols posar la càmera en la realitat que tens ahí, en això comptes, però no, ell, les seues pel·lícules són extraordinàries des del punt de vista cinematogràfic i artístic, la manera en què es planteja com contar eixe món, com contar el tancament, la falta de llibertat. Té una pel·lícula rodada en sa casa perquè no podia eixir i està rodada clandestinament i és impressionant. O Taxi Teherán, que agafa un taxi, ja podia eixir, i tot el rato la càmera la manté dins del taxi, que això és una presa de posició estètica, plàstica i profundament política, perquè es veu veure el món a través de la finestreta del taxi. I, bueno, la pel·lícula és fascinant, no? Bueno, seria un exemple en estos moments d'aquest cinema perseguit i de la voluntat absoluta dels artistes de dona igual, jo contaré el món, que me deixes dos files per a fer, ho faré. I per acabar, com a cinèfila i serièfila, demanem que ens facis de prescriptora. Vinga, va. Quines pel·lícules o sèries divertit. polítiques recomanaries a la nostra audiència? Pel·lícules directament polítiques, no? Bueno, jo totes les sèries de David Simon, ja que m'estem barrejant així sèries de cinema, des de The Wire a Show Me a Hero, això és impressionant. La sèrie Las Abogadas a mi em va agradar molt, la sèrie espanyola que contava la vida dels abogades, no? Del despatx després de la matança d'Atocha, no? No és una gran sèrie, però no sé, d'alguna manera sí que logra transmetre tot l'esperit d'aquesta època i el valor enorme que tenien aquestes dones i aquestes persones que estaven allí defensant i anant-se al xabolisme, intentant defensar a la gent i a tots els... No sé, a mi me va agradar molt en aquest sentit, perquè crec que és un homenatge ben fet i que sents tota la potència d'elles, no? I, per exemple, no sé, sèries com Severance, que em planteja aquesta idea de
un desdoblament de la personalitat en el qual és una persona en el treball que no recordes la teua vida fora i fora no recordes la teua vida en el treball. La sèrie és fascinant. O, clar, l'ala oeste de la Casa Blanca, que, bueno, ja voldríem un president com Bartlett. Viva l'idealisme. Tampoc tan mal, no sé, de sobte tindre una qüestió així idealista, o The Good Fight, que em sembla una sèrie extraordinària. Per exemple, no sé, són coses que jo pense que val la pena veure. ¿Y alguna que no tracte directamente de política, pero que sí que tenga un fons polític? Pues mira, alguna histórica sería El mundo sigue, que és una pel·lícula de Fernando Fernán Gómez dels anys 60, va estar absolutament prohibida, de fet se va recuperar molts anys després i quan la gent la va veure va ser, però esto què és? És un dramón tremebundo, vull dir, plantejada com a tal, la història de dos germanes que tenen vides molt diferents, i a través d'això és que la mirada que hi ha sobre l'Espanya del moment està tot ahí. Tot l'horror del règim, la impossibilitat de viure en llibertat, de tindre un horitzó, de poder desenvolupar una vida mínimament feliç, és impressionant, aquesta pel·lícula. A banda que cinematogràficament també és impressionant. Aquesta pel·lícula, per exemple, em sembla un exemple. El Verdugo, ja ho he dit, perquè Verdugo en teoria parla, és una comèdia, un senyor que mata gent com a funcionari públic, és una cosa al·lucinant, i que per aconseguir un pis ha de convertir-se, no? Però clar, és impressionant, és que jo penso no se n'adonem, com és una pel·lícula que tenim ahí molt en l'imaginari, sembla molt fàcil, és una pel·lícula al·lucinant. En Construcció, la pel·lícula de José Luis Guerín, que en teoria parla del barri, no? de canvis que es fan en el barri, és un documental preciós. Per exemple, Alcarràs també és una pel·lícula, crec, molt política en la història d'esta família, però clarament ho és, no? O The Pit, la sèrie ara que fa una defensa de la sanitat pública, tu estàs ahí molt preocupada per els casos que tenen i com estan el pobre personal mèdic, però és una sèrie, és profundament política, també. ¿Y alguna película que estiga a les sales, ya que hem d'animar a la gent que continue acudint al cinema? Pues tenim unes quantes, perquè ara està El agente secreto, la pel·lícula brasileña esta, que és impressionant, a banda de que parla de la pròpia situació de Brasil, però va molt més enllà. Esta és una pel·lícula magnífica, molt sorprenent. Per exemple, està Històries del Buen Valle, que és l'última pel·lícula de José Luis Guerín, una preciositat. Fa una mica lo de En Construcció, conta la història d'un barri real de Barcelona que està a mitjà camí entre el camp i la ciutat, barri d'estos d'al·luvió, que han anat una primera generació d'immigrants i ara immigrants de més lluny, i la convivència allí. I parla d'això, és un retrat del barri, és profundament política, en el que està plantejant com defensa sense subratllar res i sense veu en off de cap tipus, simplement veient a la gent la necessitat de la convivència entre tots, de la comunitat, no? És una preciositat. Ja tenim, per exemple, Una batalla tras otra i Los pecadores, són absolutament polítiques. La pel·lícula de Paul Thomas Anderson, Una batalla tras otra, conta la història d'un antic membre d'un grup terrorista, no? En Estats Units, d'estos que anaven fent coses contra el govern i què li passa ara. I és un retrat demoledor de l'evolució del país. O Los pecadores, no? Que ho fa a partir de la idea del racisme d'un director negre i parla de la història de la població negra ambientada als anys 30 i és a la vegada una pel·lícula de costumbrisme històric, una pel·lícula de vampirs, un musical, tot junt. És sorprenent i és absolutament política, aquesta pel·lícula, estan ahí a l'abast de qualsevol. Bé, prenem nota, tenim una llarga llista de pel·lícules i de sèries a veure. Pluribus, que m'he oblidat d'esta sèrie que ara la podeu veure, Pluribus, que és una sèrie de ciència-ficció, el que parlaven, assombrosa també. Molt bé, doncs Aurea, t'agraïm moltíssim que hagis acompanyar-nos a Animals Polítics per a parlar de tot això. Un plaer, de veres. Jo parlar de coses m'agrada molt, o sigui que encantada. Per acabar, com és habitual, escoltem una selecció de notes de veu que ens aporten enfocaments addicionals i complementaris al tema tractat. Per a este episodi d'Animals Polítics ens han fet arribar les seues paraules Carlos Bardem, Virginia Yagüe y Lluís Campello. Hablar de la conexión entre cine y política. El cine es un artefacto cultural, es una forma de expresión cultural, por tanto es indisociable de la política. Política es todo, política es cualquier acto cotidiano, política es cualquier manera de relacionarte con el entorno, con la sociedad o con tus semejantes. El cine, por supuesto, es político. Lo que pasa es que vivimos unos tiempos en los que estas cosas, estas obviedades, hay que subrayarlas, hay que ponerlas de manifiesto. Por ejemplo, lo que ha pasado en la Berlinale con las vergonzosas declaraciones de Wim Wenders, un cineasta de prestigio, películas maravillosas que yo disfruto mucho, pero su actitud ha sido vergonzosa, ha sido cobarde
Y negar una relación directa entre cine y política es ya un acto político, es un acto de hegemonía cultural. No voy a explicar aquí las maravillosas obras cinematográficas que tienen un contenido político, ¿no? No sé, se me viene a la cabeza el cine de Eisenstein, Novecento de Bertolucci, tantas y tantas magníficas películas. Pero dentro del concepto de la hegemonía cultural que también desarrolló Gramsci, es curioso entender cómo se ha establecido en el marco cultural de nuestras sociedades la idea de que hay un cine político denunciable, un cine que se denosta por ser político, mientras se ensalza un cine que podemos decir es apolítico, que es entretenimiento, y que en el fondo es el más político de los cines. Las películas de superhéroes, por ejemplo, en teoría son apolíticas, pero si lo piensas bien, son en su inmensa mayoría un vehículo de exaltación fascista. ¿Qué quiere decir esto? Las películas superiores son siempre lo mismo. Un poder suprahumano o sobrehumano ataca Gotham o Nueva York que encarna la sociedad capitalista. Ante este poder sobrehumano, los ciudadanos, por más que se unan, no pueden hacer nada. Así que tienen que recurrir a la defensa de un superhéroe o de varios superhéroes, que son directamente Ubersmen, seres superiores para los que no aplican ni la ley moral ni las leyes de la física, porque vuelan y echan rayos por los ojos. Creo, como digo, que estas películas supuestamente apolíticas son las más políticas de todas y han contribuido mucho a la exaltación o a arraigar en el subconsciente colectivo occidental la figura de los líderes carismáticos, de los Führers, de los superhéroes, preferibles a la acción coordinada de la ciudadanía, ¿no? Todo cine es política. El cine que se denuncia por el sistema como político, lo que pasa es que, como cualquier otra expresión cultural que sea crítica con el sentido común del sistema, que ya sabemos que el sentido común es la ideología de la clase dominante, siempre se le etiqueta de político por ser crítico con lo que hay, por plantear que necesitamos otras vías, que otros mundos son posibles y dar marcos de reflexión sobre estas posibilidades. Espero y deseo que el hecho de que las mujeres cineastas ocupen los puestos que por derecho se merecen deje de ser relevante y noticiable. Lo espero de verdad. Y quiero insistir y recalcar en el concepto por derecho propio, porque se ha insistido hasta la saciedad en una crítica feroz sobre las cuotas y con un argumentario claramente parcial que las mujeres ocupan puestos sin tener capacidad o aptitudes profesionales suficientes para hacerlo. Eso es una falacia que no podemos aceptar. Películas malas siempre han existido. Cuando hace años el porcentaje de los autores que las firmaban eran hombres y superaban el 80% en representación, jamás se planteó que la película o las películas eran malas porque estaban firmadas por un varón. Ahora, sin embargo, se desprestigia y cuestiona las oportunidades de las mujeres precisamente por su género. Y eso no es solo profundamente injusto, que lo es, sino que demuestra que la discriminación es un hecho estructural que nos atraviesa y lleva décadas asentado. Que Alauda Ruiz de Azúa haya sido en los últimos Goya la cuarta directora en recibir el premio a mejor dirección lo demuestra. Y eso es algo que debe rectificarse. Las cuotas no son ni más ni menos que una herramienta para corregir una situación que nos aleja de la igualdad. Tenemos que garantizar un audiovisual rico, diverso y plural que responda a nuestra realidad. Incluso en los géneros más alejados del realismo, el cine habla de la vida y la vida está compuesta por hombres y mujeres. Algunas de estas mujeres son profesionales y autoras con derecho a trasladar su punto de vista en sus obras y, por supuesto, a manifestar sus opiniones como ciudadanas en cualquier foro o contexto. Participar en una gala de entrega de premios no debería ser nunca sinónimo de quedarse muda o mudo. Es más, es un lugar preferente para hacerlo, y quien defiende lo contrario es que tiene miedo a enfrentarse a ideas que no son las suyas y, por tanto, quiere anularlas. A mi m'agradaria centrar-me en el marc polític, social i mental que també ajuden a generar el cinema i les sèries, que no deixen de ser més que un reflexe de la societat en les quals naixen. Per exemple, les distòpies,
que darrerament tenim alguns bons exemples per a parlar-ne d'això, com Black Mirror o El Col·lapse, que van tindre molt d'èxit, són al final avisos per a navegants, sobretot la classe treballadora, per anar introduint-nos amb cullereta la precarietat a la qual ens hem d'abandonar, com donant per fet que no tenim altre remei més que acabar en ella. Al final són sèries alienants que desmotiven, que desmobilitzen i partixen d'unes premisses molt atractives perquè la ciència-ficció sempre comercialment té molt d'èxit i no deixen de ser més que marcs molt concrets, molt reduccionistes, i crec que necessitem ara mateixa lo contrari per a poder també combatre a nivell geopolític este auge reaccionari. Necessitem tindre utopies que ens puguen donar llum, ser referents i motivar-nos. En aquest sentit, i en un marc més ample, i com que som occidentals, la gran majoria d'obres a les quals tenim accés estan fetes eminentment a l'estat espanyol, Europa i els Estats Units, que normalment tenen aquesta mirada occidentalitzada, normativa, que a més té molt a veure amb els vents polítics que bufen en cada moment. Així, per exemple, no fa tant, Disney o Netflix eren acusades per la dreta global com unes plataformes woke que promovien la diversitat sense cap fonament argumental, ara casualment fan el contrari i estan promovent cànons i estereotips heteronormatius i reaccionaris. Pense que com a consumidores i consumidors el nostre poder està en el d'empoderar-nos, responsabilitzar-nos també del nostre consum, promoure i buscar noves utopies i referents al cinema i les sèries i eixir-nos d'estos marcs. Per exemple, a l'estat espanyol ha ocorregut una eclosió molt bonica, que és la de la irrupció de les cineastes dones que estaven relegades en altres llocs de responsabilitat menor a nivell creatiu i que ara ens estan contant històries molt xules, com la pròpia Lauda Ruiz de Azua, no només amb Los Domingos, sinó també amb Querer, Elena Martín, amb Creatura, Clara Roquet, Carla Simón i moltíssimes altres. Pense que hem d'anar en aquesta direcció, hem de buscar cinema dissident ideològicament, a nivell de gènere, amb altres perspectives, cinema fet per migrants i així poder construir nous referents i noves utopies. Carlos, Virginia, Lluís, moltes gràcies per les vostres aportacions. Això ha sigut l'episodi número 27 d'Animals Polítics. Podeu subscriure-vos i escoltar-nos a totes les plataformes i trobar-nos al nostre canal de Telegram i a les xarxes. Fins la propera setmana. Animals Polítics és un podcast d'anàlisi i opinió escrit, dirigit i presentat per Aurora Mora i Ignacio Blanco que publiquem cada dijous a les 7 del matí.